El despertador mai fa el seu fet, sempre és alarma, i em desvetllo pensant en quan aniré a dormir. Per què? Per què corro si no sé on vaig? Tens sort de compartir el llit amb qui t'estima i estimes tu. Per què? Per què hauria d'odiar allò que et fa feliç? Sembla que no té valor amarar els coixins de llàgrimes, si no sé tornar-les en paraules. Per què? Per què si no vesteixo amb mots el plor, sembla que no senti?